divertidíssim. Felicitats a les quatre actrius. Ah, divertidíssima. He rigut moltíssim, m'ho he passat superbé. Esplèndida, no m'ho pensava, m'ha agradat moltíssim. Les actrius són meravelloses. Ens ha encantat. Esbojarrada. Sorprenent. Molt divertida. Pels diàlegs, el test, el guió, molt ben fet. El Sergi Balbel, un crac. Fantàstica. I que fa pensar. La recomano.